Hola, com esteu? Vos he preparat uns exercicis perquè manegeu els ulls també, perquè és una part del cos que en realitat la tenim ahí i, i no li prestem importància. Vale? Es tractarà d'una sèrie d'exercicis molt senzillers, de mig minutet, un minut cada exercici. Vale? En aquest exercici vos ajudarà a millorar la circulació sanguínia dels ulls, a tindre-los més humits, i a que tinguem una visió menys cansa. Espero que us agraden i vamos a ello. Començarem els exercicis obrint i tancant 10 voltes o 15 els ulls o 30 o 60 segons. En aquest exercici girarem pa la dreta i pecar a l'esquerra mantenint la vista al front. En aquest exercici anirem fent cercles mentre mantenim la vista en front. Podeu posar-se el dit davant o algun objecte per estar més concentrats. En aquest exercici, igual que hem fet antes al costat, per lo mateix, mirem pa quedar, i per a baix la vista al front. En este exercici girarem per a la dreta i per a l'esquerra mantinguem la vista al front. En este exercici anirem fent cercles mentre mantenim la vista enfront. Podeu posar-se el dia davant algun objecte per estar més concentrats. En aquest exercici, igual que hem fet antes al costat, per doncs lo mateix. Mirem pa cadat i pa baix mantenguent la vista al front. Ara tornem a fer el primer. Obrim i tanquem els ulls. Aproximadament, antes ho han comptat en voltes, esta volta ho farem 30 o 60 segons vale? Este exercici ajuda també a tindre els humits i a, i a donar li un descans de la llum que tenen. Així evitem que s'assequen i que tinguem una visió cansar. Ara tornem a fer el primer, obrim i tanquem els ulls, aproximadament, antes ho han comptat en voltes, aquesta volta farem 30 o 60 segons. Vale? Aquest exercici ajuda també a tindre els humits i a, i a donar-li un descans de la llum que tenen. Així evitem que s'assequen se i que tinguem una visió cansada. Aquest exercici és molt divertit, tenim que anar mirant pac a tots els costats, cap amunt, pac a baix, en totes les direccions. Vale? Que pareix que no està bé del cap, però té igual, com estem en casa no ens veu ningú, Vale, este exercici és es molt bo bueno per a la miopia i per a la hipermetropia. En aquest exercici nos apretarem la sien, que són els dos costaches tots del cap a l'altura dels ulls, apretarem dos segons i soltarem. Vale? Així nesta cinc vegades. Este en aquest exercici millorarem el líquid de com es diu, el líquid intraocular. Vale? En este farem figures geomètriques en els ulls. Geo figures geomètriques són Pos pues, un triangle, intentarem fer un triangle, un quadrat, un cercle, per a un costat, per a l'altre, vale? diferents figures geomètriques descansant un poquet per no marejar-vos i acabem més exercicis novament obrint i tancant durant, durant 30 o 60 segons, mig minutet o un minutet. I ja ho tenim. Si fem això un parell de voltes a la setmana, les ulleres les tirem a la bessura. De, demà les tirem ja. Vale? Feu cas i, i torbeu-se intenteu fer-ho. Vos anirà bé segur.